es trobava en un poble de costa, un català que s'allotjava a l'hostal Punta Marina, també situat en aquell poble, passejant pel passeig a prop de l'hotel. Va conèixer un japonès, però mai hagués pensat que un oriental pogués tenir aquell aspecte. A l'hora de menjar, i amb la coincidència que s'allotjaven en el mateix hotel, se'l va trobar al menjador i aquest el va saludar. Bones, què desitjareu? Una amanida amb força ceba, cap i pota molla a la brasa, unes esmelles torrades i de postre un cafè i una copa de conyac. Perfecte, merci. I per vostè? Per mi, un filet de vedella poc fet, sisplau. Perfecte, merci. El català s'imaginava que el japonès menjaria amb una pulcritud exagerada, irritant, i pinçant els aliments com si fossin peces de joguines. S'imaginava que el noi parlaria raro, però el parlava com qualsevol altre. Quina és la teva feina? Venc sans Olot. Encara hi ha feina d'això? Esclar, me'n vaig defensant. I per què no ets del teu país i ets aquí? Hombre, que sigui, aquest és el meu país. Sí, esclar. Doncs molt de gust. Jo em veiem aquesta nit. La seva dona s'havia fet el sopar a l'habitació i perquè estava empiocada i li va explicar tota la història amb el japonès. I d'on has tret que és japonès? Els conec d'una hora lluny. Vols dir que n'has vist gaires? No, però els clisso de seguida. Tu ha dit ell que era japonès? Ni una sola vegada. Són molt astuts. Tu ha dit algú? Ningú no m'ha dit res. Ni falta que em fa. Tinc instint esmoradíssim. Aquella nit es van barallar. Sempre es burxava dient-li que era un malpensat, com si no el conegués prou. Aquella nit, el Pere va dormir poc i malament, perquè no podia treure's del cap el japonès, ja que si venien en tantes simulacions, donarien molta feina.